A veure, tornant de vacances, de tots els accessos que hem fet, vale? Hi ha diverses formes de cuidar-nos del nostre dia a dia, no? El nostre dia a dia. Primer de tot, comprar el que són verdures del temps que pertoca, vale? Buscar una forma de dieta tirant alcalina, eliminar sucres de la nostra dieta, el que serien les farines blanques, com ara pasta, arròs blanc, tirar per una dieta basada en integral, vale? Per tenir una resolució correcta de lo que seria el sistema digestiu i donar potencialitat al nostre cos per digerir correctament i absorbir-ne els aliments, tot el que serien verdures del temps i proximitat, algo molt recomanat, la verdura que sigui fresca, res de comprar tipus de conserves, tot el que ve en pot i conserves, normalment no és productiu al nostre organisme, perquè porta un tipus de conservants que quasi bé serien pitjors que els sucres. Verdura de proximitat, eliminar els tòxics blancs, que serien els sucres i els hidrats, els carbohidrats, reduir-los, consumir-los al dematí i de qualitat integral. I a partir d'aquí el nostre cos tindrà una reacció bona. Hi ha dietes com les dietes alcalines, que són dietes que donen molta potencialitat al cos. Després hi ha el tipus de dietes baixes en carbohidrats i sucres, que també deixem que el nostre cos es desinflami i millori en molts aspectes. De seguida que el nostre cos es desinflama, acostumem a guanyar en qualitat energètica i de vida.